un país que demostrem, hem demostrat i demostrem de manera constant i continuada la resistència, el nostre espírit de superació, i això ens fa més forts i ens uneix. Finalment, aquesta és una diada que va ser pensada i que nosaltres presentem com una diada per tothom. El fil conductor dels actes de la Diada Nacional de Catalunya, per tant, són el sentiment catalanista, la diversitat i la unitat del nostre país. I tot això s'expressa amb el lema d'aquest any, molts cors, un sol batec. Perquè finalment a la Catalunya plena és a la Catalunya on no hi falta ningú. Prèviament a l'acte institucional de la Diada, el dia 10 a la tarda, el Parlament de Catalunya lliurarà la medalla d'honor al monestir de Montserrat. Aquesta és una menció especial a un símbol nacional de Catalunya. El president Illa precisament va fer referència en el seu discurs d'investidura dels valors humanistes cristians d'aquesta legislatura, i això enllaça també amb les arrels més profundes del nostre país, que precisament s'expressa amb la serenitat del monestir de Montserrat. A més, el govern del president Illa, com ja és tradició i habitual, farà l'ofrena floral al monument Rafael Casanova de Barcelona a les 9 del matí, i al vespre presidirà l'acte institucional a les 4 columnes de Puig i Cadafalch a Montjuïc. I finalment també dir que el missatge institucional en motiu de la Diada Nacional de Catalunya serà el dimarts 10 a les 9 del vespre, i es recupera, aquest any retorna al Palau de la Generalitat.